I en el marc del Dia Mundial del Medi Ambient, que es commemora el 5 de juny, aquest diumenge, Cubelles vol conscienciar sobre un dels recursos naturals que cada vegada són més escassos. A Operació Aigua, una exposició que presenta Agbar al municipi, es vol sensibilitzar la ciutadania sobre la necessitat d'estalviar aigua amb petits gestos quotidians, alhora que s'hi explica també el cicle d'aquest element cada vegada més preuat. A Cubelles, el consum d'aigua per habitant és similar al de la mitjana catalana, amb 120 litres d'aigua per cap al dia, una xifra que s'eleva els caps de setmana i durant les vacances per les segones residències. És una dada d'Agbar al municipi, que ara presenta una exposició amb l'objectiu de conscienciar la població sobre la importància d'aquest bé cada vegada més escàs. A la mostra s'hi poden veure exemples concrets, com ara que rentar-se les dents amb l'aigua oberta suposa gastar-ne 30 litres, mentre que fer-ho amb l'aixeta tancada i fent servir un got per glopejar redueix la despesa a només un. Aquesta exposició queda englobat dins dels actes que, els diferents actes que anem fent doncs, a la Setmana de la Natura i també el dia 5 de juny, que és el Dia Internacional del Medi Ambient, i al final és això, és fer pedagogia d'això que dèiem abans, no? De que tenim un bé escàs, un bé que cada vegada serà més escàs i hem de ser conscients, sobretot a nivell d'estalvi d'aigua, ara que ve l'estiu, no? de que el recurs és el que és i la importància que té el seu ús i també doncs, el seu reciclatge i el seu emmagatzament, els seus tractaments. Moltes vegades no hi ha aquesta reflexió de dir, ostres, obro l'aixeta, surt l'aigua, però després aquesta aigua on acaba? Acaba a mar? Doncs bueno, abans que acabi al mar, no? Ha de passar doncs, pel sistema de clavegram, ha de fer cap a les depuradores es tracta per poder ser abocar, en molts casos aquesta aigua també fins i tot es pot arribar a reutilitzar i és en tot això en el que hem d'incidir. I llavors per això està molt bé el públic familiar i també l'escolar, perquè al final no, les noves generacions són també les que van conscienciant sobretot aquesta escassetat dels recursos. L'exposició ofereix tant un punt de vista global com també local pel que fa a l'aigua i n'explica el seu cicle, des de la captació, la potabilització, fins a la distribució, el consum i, finalment, la seva depuració. La mostra d'Agbar, ubicada al davant del punt d'informació turística de la Platja Llarga, es podrà visitar fins al 13 de juny.